El 62 és l'any sant dels valencians, perquè Fuster publica 3 llibres de temàtica, diríem, cívico-política. Nosaltres els valencians, que és el primer, és un llibre que l'encarrega Max Kanner, perquè començarà una editorial que se dirà Edició 62 i Fuster se posa i l'escriu en 3 mesos. Segons la seva confessió, amb l'única ajuda de la Casa Soberano i la Casa Ducados. Ernest Lluch va dir que nosaltres, els valencians, és el llibre que diferencia el pas de la prehistòria a la història dels valencians. Perquè fins a nosaltres, els valencians, la visió que se tenia del país era en pur folklore. Nosaltres valencians és una visió del País Valencià des del segle XIII fins als 60 d'una perspectiva crítica, és a dir, intentant eliminar tota aquella colla de tòpics, aquella visió localista, provinciana, espanyola, sumissa. Si això era Levante feliç, si així érem molt rics, si així teníem la millor terra del món, que no veieu que això és mentida. I, per tant, era una invitació a pensem-hi, reflexionem això. Almenys per a mi representava una ruptura. Mai s'havia explicat d'una manera tan clara quina era la situació real del País Valencià. I perquè la gent havia fugit de dir-se País Valencià per dir-se Regió Valenciana. Ningú havia fet un estudi personal, però també col·lectiu, de què podíem ser i què érem els valencians. Em va fer que prenguera consciència profunda de la meva condició de valenciano parlant, de la llengua que jo sempre havia parlat tant a casa com al carrer. Algú que és capaç de crear en 2 mesos una obra com nosaltres els valencians, que és una de les obres més importants i definitòries de la nostra cultura i de la nostra literatura, són coses que passen poques vegades. És com quan penses que l'Empire State es va construir en 11 mesos, no? Són coses que passen poques vegades, però de tant en tant passen. Però, clar, els valencians no llegen. És que no llegia ningú en català. Els valencians, en canvi, llegen el País Valenciano perquè està escrit en castellà.